l'escola nova. En realitat, això va ser organitzat per part d'una associació d'italians que estem aquí a Barcelona, que es diu Altra Itàlia, i en col·laboració acollits per part del CESIRE, que és aquest projecte de formació i d'investigació didàctica relatiu al camp de la història. El pretext és el fet que fa 100 anys que es va fundar la primera escola Montessori a Catalunya, i doncs, però repeteixo, això era més que res un pretext per començar a parlar d'això, de què vol dir escola nova, de què vol dir fer escola activa, i clar, com sempre en aquests projectes lligats a les escoles, desafortunadament, quan t'ho donen, arriben tard. I les escoles ja tenen organitzat el seu calendari, ho tenen tot molt atapeït i doncs aquest és el problema. Però la idea és que d'això es pugui mantindre i continuar i fer una més important difusió. Avui tenim dues persones per parlar d'aquesta experiència. Per una banda, l'experiència dels mestres que s'han d'exiliar. Nosaltres pensem que no és una casualitat que tot un grup de professionals lligats a la cultura, lligats a un projecte d'emancipació de la persona, com és l'escola nova, hagi de fugir. De fet, la història de la Montessori en aquest sentit també és bastant paradigmàtica. Al començament l'escola Montessori estan acollides a Itàlia fins i tot durant el feixisme, fins que entren en conflicte i la Montessori se n'haurà de marxar i totes les escoles Montessori a Itàlia es tancaran. Deia, doncs, tindrem el Salomó Marquès parlant del tema dels mestres que s'han d'exiliar, i amb la conferència de la Rosa Toran vam veure com el gremi del professorat durant els anys de la República és molt important, fins i tot políticament. Doncs, hi ha gent que no s'exilia, que continua aquí mantenint d'alguna manera viva aquesta llum d'una escola diferent, d'una escola que estigui de la part dels nens. A Itàlia hi ha un llibre molt famós que es deia De la parte delle bambine. Doncs aquesta escola està dintre d'aquesta mateixa filosofia. Tindrem la Maria Antònia Canals, memòria viva d'aquesta experiència. Per nosaltres, mestra de mestres, per nosaltres que som del gremi del professorat de matemàtica, és una persona molt, molt important amb la seva presència, la seva obra, i per mi és un doble goig poder-la presentar i acollir. Doncs la primera part tindrem la part relativa a l'exili i després una part relativa al tema de l'escola viva. Jo faré dret, Ah, sí? Sí, només poso un rellotge així per saber l'hora que he fet plegat. Gràcies per convidar-me. Perquè quan em conviden a un acte d'aquests i un grup italià, primer la primera sorpresa que un grup italià estigui disposat a temes d'aquests. La segona sorpresa després és trobar gent que feia 45 anys que no ens havíem vist, el govern no tants, però és igual. Amics fa molts i molts anys. A veure, jo parlaré, m'heu demanat que parli de la pedagogia activa entre l'exili i la clandestinitat. Per poder valorar el que jo diré sobre l'exili, els mestres que van a l'exili, faré unes petites referències a la República, tot i que ja heu vist la Rosa Toran, ja sabeu el que va explicar, i per tant, però faré uns flaixos perquè és que si no, parlem de l'exili i de gent que se'n va i puguem acabar dient pobrets, i no es tracta de pobrets, sinó de dir quina pèrdua en aquest país, que és molt diferent. Pel que jo sé i pel que conec, així per dir una ràpida, durant la República, sobretot els anys de la República en pau. Jo parlo des de Catalunya, aleshores quan parlo de la República des de Catalunya haig de parlar de la República en pau del 31 al 36 i de la República en guerra del 36 al 39. Però sobretot durant els anys de la República en pau, jo diria que el nivell cultural i el nivell escolar de casa nostra arriba al punt més alt de tota la seva història fins a aquell moment. Tant és així que algunes vegades nosaltres parlem de la República dels Mestres. Deixeu-me posar un exemple gironí. El primer alcalde republicà era Miquel Santaló, que era professor de geografia de la Normal.
El primer president de la Diputació de la República de Girona era en Cassià Costal, que era el primer director de la Normal. Aquests dos després els varen cridar i varen venir a l'escola de mestres que la Generalitat va crear a Barcelona. Per tant, no devien ser uns qualsevols. I la noia que va posar la bandera de la República el 14 d'abril en el balcó de l'Ajuntament de Girona era un estudiant de magisteri. Si això no és la República dels Mestres, ja en direu què és. I això, quan ho explico demà, ho explicaré als alumnes, els hi diré, perquè la majoria són maies, dic, a veure quin dia alguna de vosaltres ens torna a donar una alegria. Però hauran apuntat, això va per examen, és igual, deixem-ho córrer. Allò era la República dels Mestres. És a dir, els governants, tant els de l'estat espanyol com els del govern català, volien i estaven convençuts que si volien fer un país diferent, que fos més europeu, més just, més democràtic, s'havia d'invertir en educació. De totes, s'havia d'invertir en educació. Invertir en educació volia dir noves escoles, a nivell de tot Espanya faltaven 27.000, però no farem res de fer noves escoles si no canviem el pla d'estudis. Aleshores fan un pla d'estudis pels mestres nou, diferent, que comença a actuar al 31, molt més professionalitzador. Era un pla d'estudis que durava 4 anys, els 3 primers anys eren de continguts i el quart eren de pràctiques. Els continguts anaven en 3 grans blocs. Un primer bloc eren aquelles matèries que t'ajuden a pensar, filosofia, pedagogia, psicologia, història. Després hi havia un segon bloc, que eren aquelles matèries que són les que jo hauré d'ensenyar després a l'escola, per tant, geografia, ciències, matemàtiques, i un tercer bloc que eren les didàctiques. No en trauré res jo de saber molta geografia o molta història si no soc capaç després d'engrescar els nens i d'ajudar-los que ho aprenguin i que ho aprenguin d'una manera satisfactòria. I un quart any que era de pràctiques. És a dir, aquests mestres s'anaven un any en una escola, tot l'any al costat del mestre, cobrant. Un altre motiu per demanar la República. S'anaven tot un any amb ells cobrant i si aprovaven ja no havien de fer oposicions, ja tenien la plaça assegurada. Només ho dic per marcar una mica la voluntat dels governants en aquell moment de dir o invertim en l'educació o si no malament rai. Al costat d'això després es van recuperar les escoles d'estiu, que ja havien sigut durant la comunitat i es tornen a recuperar per discutir i per aprendre coses, evidentment. Hi havia cursos Montessori, hi havia cursos de Crowley, hi havia intercanvi d'experiències escolars i després l'última setmana, que era una setmana especial, allà es discutien els grans temes que interessaven al govern de la Generalitat. L'escola única, el català a l'escola, l'educació moral i cívica, i d'aquesta manera feies formació inicial i formació permanent. A part d'això, després hi havia els cursos de català, els que no sabien per aprendre, i després les organitzacions de mestres que cada mes se la muntaven. Per tant, aquest era una mica el clima. Primer hi havia, en aquest camp de la formació, Montessori jugava un paper molt important, però durant la República va entrar una altra experiència que era menys coneguda, que era de Crowley. Gràcies a tot això, molts dels mestres tenien beques per sortir a l'estranger i per tant s'anaven a passar un mes o 2 mesos a córrer a visitar escoles d'Europa, bàsicament de França, Itàlia, Bèlgica, i després tornaven cap aquí. I alguns, quan arribaven aquí, aplicaven, per dir d'alguna manera, al peu de la lletra, la metodologia que els agradava a ells, i d'altres no, d'altres mestres es tiraven d'aquí i d'allà, els semblava millor, feien un mix, però intentaven fer sobretot ensenyament diferent a l'escola. Si heu vist el retratista, que el van passar al retratista, ja veieu després el tercer focus de formació que va arribar, que era Frené. El mestre Frené, de tendències socialistes, aleshores sobretot en els camps de Lleida, bàsicament escoles rurals i petites, els hi van encantar. Encara he vist antics alumnes que no parlaven del mestre aquest, però idealitzant-lo, alumnes que tenien l'impremta a l'escola, no només una impremta, sinó que tenien una peixera, un banc de fuster. Per tant, no cal que et diguin res, veient aquella fotografia ja veies quina escola i quin esperit havien respirat allà. El retratista, recordeu, a Burgos els havia promès que els ensenyaria el mar. Un nen se'n recordarà tota la vida, un nen que no ha vist mai el mar, que li portin. Per tant, era un tipus d'ensenyament preciós, esplèndid, actiu, a aprendre,
per experiència, per observar. El senyor mestre a nosaltres ens deia, va, sortim a fora, i vèiem un arbre que tenia molsa, i per tant ja sabíem on era el nord. I vèiem, doncs, tenim una peixera i les granotes que agafàvem les portàvem allà. I en Joan es cuidava de la biblioteca dels llibres que ens enviava el govern de Madrid i la Generalitat, i aquell era el bibliotecari i era responsable. I si jo volia un llibre, el demanava en Joan, deia, d'aquí 15 dies l'has de tornar. I t'expliquen això, a mi són les experiències que m'han anat explicant els que he vist. Per tant, per fer-ho curt, aquest és l'ideal dels mestres, aquest era l'ideal de l'educació a Catalunya i jo diria a la resta d'Espanya, que això acaba molt malament amb un aixecament feixista i s'inicia una guerra, i una guerra és el disbarat més gros que pot passar en un país, i si la guerra és civil encara més, perquè vol dir no els alemanys contra els americans, sinó que vol dir els de la mateixa casa. Jo surt a l'escala, dos germans mestres, un té una placa dedicada a Tolosa de Llenguadoc, a l'exili, i l'altre germà era director de Falange. Quan es va unir la seva mare es van trobar a l'escala i no es van dir res. És una guerra civil. Aleshores, tenim aquest col·lectiu de mestres, mestres públics, mestres d'escoles petites i després jo diria, en el cas sobretot de Barcelona, experiències privades també molt bones. I l'actuació del Patronat de Barcelona, el Patronat municipal, que era molt i molt potent, però és una experiència que només va passar a Barcelona per les circumstàncies esplèndides que tenia Barcelona. Esclar, un patronat com aquell no el podies posar a Canet d'Adri o no el podies posar a Banyoles perquè eren poblacions petites. Però els mestres públics eren mestres compromesos, sobretot el sector del grup de Batec, que eren uns mestres de Lleida que es van agrupar al voltant d'aquest nom Batec. Ells es reuneixen per això. Ja m'avanço, dels de Batec, la meitat a l'exili. Així ràpidament, la meitat a l'exili. S'acaba la guerra, s'acaba malament, perquè els rebels, que són els que guanyen, acusaran de rebels en els demòcrates que defensaven la república. Aleshores comencen els judicis sumaríssims i tot el que vulgueu. No cal que ens entretinguem gaire perquè la situació és una situació duríssima. Per tant, jo crec que hem de parlar d'exili extern, però d'exili intern també. El silenci que van patir la gent aquí i la por amb el clima que es va crear va ser duríssim. Com que jo parlo de Catalunya, destaco un fet que és positiu, que és que tenim la frontera aquí tocada. Els de Burgos els van afusellar, els de Valladolid els van afusellar, els mestres. Els d'aquí no, van afusellar però pocs. Per què? Perquè se'n van anar. Els de Tarragona van començar a marxar, cau Lleida, se van acostar i a mesura que va ser la història de la guerra, els mestres i les mestres acompanyant colònies de nens, etc., van marxant, passen per Girona, van passant, i cap a la frontera. I el 12 de febrer del 39 es tanca la frontera, una frontera que es havia obert, que es havia tancat diverses vegades, perquè anaven a la República Francesa, de la Fraternité, on es rebel·lant amb els braços oberts. I es troben que la frontera és tancada, primer l'obren i deixen passar els malalts, la tornen a tancar, després la tornen a obrir, passen les dones i els nens, la tornen a tancar i finalment passen la resta que queda, que són soldats. I la gent gran, alguns desfilant i alguns són mestres de tota aquesta gent. Ara obro un parèntesis. Tot aquest tema dels mestres que van anar a l'exili no figura a les històries d'aquest país perquè no estava estudiant. O sigui, els que es van quedar sí que estaven estudiats, perquè els que es van quedar, això comença i funciona. A cada capital de província es nomena una comissió depuradora, per advocats, per metges i per mestres. La comissió depuradora dels mestres la presideix el director de l'institut, l'inspector en cap, un altre inspector i dues persones de reconegut prestigi, és a dir, els falangistes. En aquesta comissió tu podies anar-hi a denunciar sense haver de demostrar la denúncia. Per tant, jo, quan vull fer veure bé davant de les noves autoritats, aprofitaré i he de denunciar. O jo, que vaig demanar un favor al mestre i no me'l va fer, iré allà i el denunciaré. Aquest home no va a missa. Aquesta dona no està casada amb el seu home. El que vulgueu. Però això sí que se sabia, perquè la comissió depuradora feia actes i guardava, i en els butlletins oficials de la província de cada dia i en els butlletins oficials del Ministeri anaven sortint les llistes
aquests mestres depurats, castigats, que allà. Quin tipus de càstigs els hi fan a aquesta gent? I això es podia fer. Per tant, amb un altre company ho van introduir, van fer una base de dades i van començar a introduir tots aquests noms i començar a jugar amb els càstigs i el tipus de sancions. Els que es van quedar, El càstig més gros era expulsar-lo. I per expulsar-lo deien, aquest no és a la seva escola, aplicant una llei del 1867. El mestre que no era a l'escola, esclar que no era a l'escola, si anaven venint. I jo m'anava, jo era bullant i dic, saps què? Salto a l'altra banda, ja veurem què passa i ja tornaré. Per tant, no eres a l'escola, expulsat. Després, alguns altres expulsats per les denúncies que els hi fan. Els que no els expulsen, el càstig més gros era fora del teu poble, sempre un poble més petit, i per un termini de temps d'uns 5 anys. Un espai de temps que anava d'uns 5 anys. El càstig més gros era fora de Catalunya i no podia ser en una província veïna. Per tant, vol dir a León, a Zamora, cap allà. Home, tu estàs casat, sou marit i muller i 2 nens petits, i ets mestre d'Albons o de Bordils i tens un poble de 1.000 habitants i diuen que estàs en un poble més petit. Al final, potser, abans d'anar-te'n, dius que jo ja plego. Estadísticament, és ell que se'n va, no la institució que el fa fora. Però, vull dir, aquests també n'hi van haver. Un altre càstig que ja no era tan gros era a dintre de Catalunya, però fora de la teva província. Aleshores, tu ets de Barcelona, foten a la Vall d'Aran, és com si em desterressin. Un altre càstig no tan gros era a dintre de la teva província, però sempre en un poble més petit. La mestra d'Albons, de tocar a l'Escala, un poble petitet, però bonic, que li toca la tramuntana cada dia, gairebé segur, doncs el seu marit era comunista. El seu marit aconsegueix marxar i doncs la castiguen amb ella. La castiguen amb ella, l'agafen i la destinen a Beget. Els que feu muntanya, l'estan a Beget. La carretera de Beget és feta de l'any 1960. I això estic parlant de l'any 39. Sense llum, sense aigua, sense carretera, sense absolutament res. Aquesta dona se n'atipa, no aguanta, es posa les espardenyes i té la sort que a Beget fas el bosc i quan arribes a dalt és la frontera. Saltes a l'altra banda, vas a sortir a la Manera, és francesa, i d'allà ella va anar a raure a l'Argentina i al cap de 15 anys, a través de la Creu Roja Internacional, va trobar el seu nom. Per posar-vos un exemple, no? O el d'Argelaguer va ensenyar els papers, perquè, esclar, et fa la denúncia i després tens 15 dies tu per demostrar que allò que et diuen no és veritat. Me'l van dir, diu que no anava a missa. Diu, esclar, que no hi anava a missa a Argelaguer. Argelaguer és allà a la Garrotxa, passant Besalú. Perquè, diu, jo faig un document, dic, no, és que el dissabte, quan acabo la classe, jo me'n vaig a Girona, que tinc la xicota, i el diumenge anem a missa al Mercadal, i porto un paper del rector del Mercadal conforme doncs vaig a missa. Que havia rebut els diaris comunistes, no sé què, un paper del carter conforme mai el carter havia repartit aquesta revista en aquest senyor. És igual, castigat. Argelaguer, el fan fora, sempre en un poble més petit. Doncs mira, allà sobre Falgars hi ha una casa de colònies penjada allà dalt i ell allà durant 3 anys i m'explicava com veia passar els màquines. Però d'aquests en sabem alguna cosa, dels auxiliars no en sabem res. Un dia jo trobo en aquesta, que era la nena que va posar la bandera, dic, Antònia, estem fent aquest treball, dic, tu poc surts a les llistes. I me diu, jo estava amb en Carmel, amb la seva companya a París, érem a l'exili, i en aquell moment se m'encén la bombeta i dic, els exiliats. O sigui, per les autoritats d'aquest país, els exiliats no existien, no hi havia documentació d'aquesta gent. Aleshores em va tocar, fa 25 anys llargs, fer una carta a tota la premsa i tots els mitjans de comunicació, dic, soc en tal, estic fent aquest treball, i a partir d'aquí com la cirera, ara una informació, ara una altra, ara 5, ara 10, buscar calés per anar cap a Mèxic, cap a França i anar seguint, i a partir de tota aquesta investigació, en aquests moments puc afirmar que entre el 10 i l'11% dels mestres de Catalunya, els mestres que treballaven a Catalunya, se'n van anar a l'exili. Imagineu-vos el forat, Entre el 10 i l'11% se'n van anar a l'exili. Els bons, els líders montessorians, els líders de De Carolí, els seguidors de Freinet,
Hi ha altra gent que eren nacionalistes, que eren republicans, que eren demòcrates i no eren gaire res més, però és igual, tenien por i anaven marxant i salten a l'exili. Ja tornarem de seguida. Aleshores ja ens podem imaginar quin país queda. Quin país queda aquí. I també cal dir-ho, aquesta voluntat de trencar, perquè ho diuen clarament, tenia la voluntat de trencar directament amb el model republicà perquè els culpables de la república, segons les autoritats franquistes, eren els mestres, que havien envenenat l'esperit i l'ànima dels nens i de les nenes. I això ho diuen, ho diuen amb aquests papers i amb els documents responsables d'envenenar l'ànima i l'esperit dels nens i de les nenes. Per tant, a la cabeza. Hi ha un títol del diari, a la cabeza. Aquí, els mestres, no a la presó, a la cabeza. Aleshores, imagineu-se què queda. Els d'aquí espantats fins a dalt. Espantats i castigats. Un 30% són castigats. Si tenim un 10% que se'n va i un 30% que són castigats, ja em direu què queda. Tot i amb això, el trencament no va ser total. La Carme Serrallonga, al març del 39, a Barcelona, amb un pis privat, va continuar una escola amb uns quants amics seus, seguint el model de l'escola republicana. Per tant, el cordó umbilical no es va trencar del tot. Ho explicava ella a l'Espinàs en un programa de la televisió. Anava explicant això. Però, en fi, ja us podeu imaginar quin país queda i com queda. Per posar-hi alguna alegria, doncs mireu a Sant Miquel de Campmajor, allà a tocar el Pollell, ja que sou aquí, doncs la inspectora hi va l'any 49, hi va i deixa escrit en el llibre de visites, diu, no m'he pogut entendre amb les nenes perquè només parlen català, al cap de 10 anys. A Sant Miquel de Campmajor, que eren 4 aplegats. Això no passa a Girona, no passa a Banyoles, a les poblacions una mica grans, això serà molt més. Les denúncies hi serà, les pressions socials hi serà. Què passa amb els exiliats? Se'n van els bons, els líders sindicals, els líders polítics, els líders pedagògics, i els mestres marxen. En els camps de concentració, perquè es posen en camps de concentració, ja fan escoles. Perquè, esclar, com que tornarem aviat, és qüestió de no perdre l'escolarització. Hi ha gelers, albercarers, hi ha camps, hi ha barraques d'educació, i hi ha diaris, que fan diaris, els he tingut a les mans explicant les classes que faran per adults i per veïnada, amb l'ajuda dels sindicats francesos d'esquerres i de la mateixa Església Catòlica francesa, no la d'aquí, la francesa. El cardenal de París feia col·lectes per recollir diners per ajudar els refugiats. El cardenal de Toledo més aviat feia altres coses. Ho dic també perquè, esclar, sempre ens donen aquelles visions dels bons i dolents, l'Església en un costat, home, sí i no, perquè en Franco va matar capellans. Hi ha una fotografia de Franco matant capellans. El que passa que eren bascos. Per tant, jo no sé si per bascos o per capellans, però em va matar, tanto. Això ho hem de tenir present. I encara l'altre dia m'explicaven de 2 capellans a Girona que van passar la frontera i que els van matar els seus nebots, que els acompanyaven a passar la frontera. I aquests nebots, diuen, és que si el tio vol passar la frontera és que té calés, i els va matar, pensant-se que el tio tenia calés, perquè són unes històries miserables duríssimes. Se'n van els bons. I què passa amb aquests? Doncs mireu, la majoria, uns quants tornaran i després s'arrepentiran d'haver tornat, perquè esclar es pensaven que com que no tenien les mans buides de sang no passaria res, i sí que passa, anys de presó i així. Els líders, bàsicament un banc, la gran majoria aniran a Amèrica i sobretot a 2 països. Estic parlant de mestres, en d'altres casos posaria xifres diferents, però parlant de mestres bàsicament és Veneçuela, que els acull i Mèxic. A Veneçuela hi haurà, i muntaran escoles. És a dir, alguns se'n van sense maleta, se'n van amb una mà a cada butxaca, però en el cap i ben posat hi posen tota la renovació pedagògica. Per tant, aquesta gent se'n van i aplicaran allà el que aplicaven ells aquí durant la República. Per tant, ja ho podem dir-ho així ràpidament. A Veneçuela i a Mèxic i a Xile s'enriqueixen escolarment, educativament, pedagògicament. Per què? Perquè aplicaran tot el que havien après aquí, els professors, els de Crolis, la Institució Libre d'Ensenyança, ho aplicaran allà. Molt pocs, un o dos, que jo sàpiga. Estic parlant dels de Catalunya, perquè als altres llocs l'estudi que has fet sobre Espanya parlen de fusellats, vull dir que aquests no s'escapen. En canvi aquí tenen la sort de marxar. I sobretot serà Mèxic.
Si amb els diners que marxen per la Jonquera, que surten per la Jonquera, el que passa a la Jonquera passen a la dreta per vendre's i amb un vaixell van a Mèxic, i el govern de la República a l'exili crearà a Mèxic la capital, el Colegio Madrid, l'Instituto Luis Vives, l'Acadèmia Hispano-Mexicana, que servirà per donar perquè els mestres d'aquí que han marxat puguin continuar ensenyant, perquè els fills dels republicans puguin continuar rebent educació en el marc d'aquesta renovació pedagògica que havien fet aquí i també, entre altres coses, perquè com que tornarem aviat, ja està, després de la Segona Guerra Mundial tornarem perquè reformen aquest desgraciat. I per tant, fins i tot hi ha cartes concretes que demanen d'ensenyar català, perquè esclar, com que tornarem a la República i tornarem a Catalunya, els nens el català que havien après que no l'aprenguin. La resposta del Colegio de Madrid és molt interessant, perquè diu, la comissió reuneix, en el PSOE, diu, encontramos la petición muy interesante futura. No sabem, la història ja ens diu que quan diu que encontramos la petició muy interessant vol dir que diran que no, efectivament. Aleshores, després, en Miquel Santaló, que era l'alcalde de Girona, que va ser ministre d'Instrucció Pública del govern de la República, pagava amb el conserge, que era un català, fora d'hores, perquè continués fent classes de català amb els nens perquè tornem allà. I fora de la capital, que també hi havia mestres escampats, van crear el que se'n deia el Patronato Cervantes. El Patronato Cervantes era una comissió que la presidia un mestre, que després va ser professor de la Universitat de Barcelona, que era de Tortellà, i havia estudiat a la Normal de Girona, i tu anaves en aquest patronato i deies, oita, som a Torreón, a Tampico, Córdoba, Veracruz, som 5 mestres republicans exiliats que volem crear una escola. Molt bé, aquí teniu uns diners i comenceu, i ja us espavilareu. Els col·legis que hi havia a la capital no, els de la capital eren pagats amb el govern i duraven. Aquells els hi donaven uns diners i aquests eren diferents perquè a la capital hi havia molt republicà i molt exiliat, en aquests pobles no, en aquestes ciutats no, però en canvi jo que he tingut la sort d'anar en aquestes ciutats que ningú els digui mal d'aquests mestres, de cap manera, perquè esclar, és que nosaltres, venia el senyor mestre, l'any 50, amb una capsa, no sabem pas quina era, però els divendres sempre baixàvem les persianes i a través d'aquella capsa ens feia projeccions. Que no ens toquin, aquest mestre, tens 10 anys, a l'any 50, tenim les projeccions allà. Després venia i cada dia ens feia comprar el diari i llegíem, nuestro presidente Echevarría és a Europa. ¿Dónde de Europa? Llegíem, diu, està visitant París. On és París? El mapa. Quina llengua parlen a París? Per tant, a partir del diari del que llegim i de nuestro presidente, aquests. Un altre que recordava en el pati que era de sorra, allà ens va fer l'orografia de tot el departament nostre. El que feien aquí durant la República en Pau. Van allà i ho apliquen. Per tant, allà avancen, es posen en tensions, també tant en tensions, o sigui, ja explico la part una mica, però en tensions, però el que és claríssim és que mentre aquells països l'escola puja i augmenta i millora, aquí fem una reculada al segle XVIII. Mi, mamà, me ama, mi, mamà, mi, els maristes, jo potser quan hi vas anar i tu potser això ja no, però jo sí que soc bo. I reculem i aquí s'estableix l'escola del no, que és tot el que havia fet la República. No el català, no la coeducació, no l'escola laica. Ara reculem el segle XVIII, el XVII, és igual, el XIX, potser allà on vulgueu, però tot el que s'havia fet durant la República doncs es va perdent per por, tot i que jo defenso, i ara acabo, tot i que jo defenso que, primer, que no es va trencar el Borbó, que dic clar, perquè la Carme Serrallonga va fer això, i que després, en aquests moments, quan una mestra o un mestre s'acostava a Nadal, va que ensenyarem una dècima als nens, i els ensenyava, doncs, que sé, una poesia d'en Verdaguer o d'en Joan Maragall, allò era militància, en aquests moments era militància activa a favor de la llengua i la nostra cultura, això segur. O si els ensenyaves l'Hereu Riera o el general Bombom, imagina el general Bombom, una cançó pacifista fins a dalt de tot, acabada la guerra, això era primer ensenyar-los un altre model, tot cantant i riguent, no? I després hi havia alguna cosa, i amb això acabo, Torelló feien els pastorets,
com s'han fet en molts llocs. En el cas concret de Torelló, els pastorets eren en català i el dimoni parlava en castellà. Estic parlant dels anys 50, M'ho provat perquè no m'ho creia i vaig anar a fer sondejos i m'ho van enjurar i per jurar que sí. Per tant, ja no calia dir res, ja sabies qui era dolent. Molt bé. Aleshores, de les alegries, tenim l'experiència de l'Antònia, que ens en parlarà directament de les alegries en aquest marc que he fet jo, més aviat tètric, jo crec que és que ho era molt de tètric, ens en parlarà després, em penso que hem parlat tots plegats.